La Bella Dorita ha estat el somni dels anys difícils, el desig damunt de l'escenari, la felicitat que és a tocar. Nascuda Maria Llanyes, aviat seria coneguda com la Bella Dorita, reina del couplet i del paral·lel. La Bella Dorita, amb el seu art, el seu cos, el seu cant i les seves mans, ha aguantat dalt de l'escenari mentre altres vedetes desapareixien de la memòria de l'espectacle. El nostre personatge d'avui neix a Cuevas del Manzor, Almeria, en 1908. De la família de les Picones, sempre ha sentit l'orgull d'ésser andalusa i estimar, alhora, la nova terra, Catalunya. Va venir a Barcelona quan tenia 12 anys, tot fugint de la fam, i aviat esdevindria un dels mites més estimats pels catalans de naixença i els catalans d'adopció. Oi que no li fa res dir l'edat que té? No, per què? No tinc cap inconvenient. Vas néixer en 1901, no avui. Ah, així m'he equivocat. M'ha tret els anys, m'ha tret els anys. És raro, perquè sempre me'ls han posat. Ara vostè me'ls ha tret. Li tret 7 anys de... Sí. Tinc 76 anys. I el 23 de febrer farà els 77 anys. 77 anys. Vostè va venir a Barcelona als 12 anys. Per què? Perquè el poble ho passaven molt malament. Va ser quan la Guerra Mundial, quan la Primera Guerra Mundial. I, és clar, el meu poble, tota la vida, la donaven les mines. I aquestes mines estaven regides per estrangers. I, és clar, quan va venir la guerra, els estrangers se'n van anar al seu país. Van tancar les mines i es van quedar sense medi de vida. I la fam fa fugir a molta gent i se va fer fugir a nosaltres també. I quina feina feia el seu pare aquí? El meu pare aquí va fer de tot. Ell era farmacèutic, però va fer de tot. Però vostè també treballava als 12 anys aquí. Sí, quin remei tocava. I la seva mare i... I la meva germana. Quants germans eren? 6. I la seva... Vostè gairebé sempre parla del seu pare per converses que l'he llegit. I en canvi parla poc de la seva mare. Per què? No ho sé. Nosaltres, tots els fills, estimaven més el meu pare que la meva mare. La meva mare tenia un geni molt estrany. Era molt bona, era una dona molt culta, era una meravella, però tenia un geni espantós. Era d'aquelles de l'alcalde de Zalamea, m'entén? No hi havia. Ella sempre tenia raó. I, és clar, això les criatures, ja de grans es fem el càrrec, no? Però de petits no se'l fèiem. I estimaven sempre, anàvem a buscar el pare. S'entenien més bé amb el meu pare que amb la meva mare. Quan ve aquí i es posa a treballar als 12 anys, quina feina fa? Amb una fàbrica. Quan guanyava? Amb una fàbrica de joguets. Una pesseta a la setmana. I la seva germana també? Igual. I la meva mare, una 50. Fins als 15 anys? Fins als 15, fins als 14. Fins als 14. Als 14 ja vas començar a aprendre de tegir. Però no pensava aleshores en que cantaria i... No, de cap manera. Ui, si la meva mare ho has pensat, això. I com va ser que es va convertir en estrella? Em vas convertir en estrella per casualitat. Perquè jo em vaig casar, que era molt jove. Jo tenia 15 anys quan em vaig casar. El matrimoni va sortir malament. Era natural. Eren massa nens, tots dos. El meu marit tenia 19 anys, jo en tenia 15. Això de l'estimació i l'amor encara no ho enteníem ni ell ni jo. I, és clar, tot va anar malament. A l'anar malament, jo vaig esperar perquè vaig quedar embastat de seguit. Jo em vaig casar i em vaig quedar, la mateixa nit de nuvis, vaig quedar embastat. I vaig tenir d'esperar 9 mesos per poder deixar el meu marit i poder deixar-lo tot, perquè jo ja no ho podia resistir. Jo el meu marit no l'estimava, no el podia estimar. Després del matrimoni jo no l'entenia. Què era per vostè el matrimoni? Per mi el matrimoni era un joc. Jo em pensava que el matrimoni era qüestió de fer-se petons, d'agafar-se les mans, de sortir de passeig i res més. I aleshores va ser... Quan me'n vaig entrar que hi havia alguna cosa més. No li havien explicat res? Res. Llavors la innocència, sobretot. Gràcies a Déu, avui això no, ja no hi assisteix. Però llavors havien de ser innocents. I jo era completament tonta, no sabia res de res. I què va representar aleshores quan es va enfrontar amb el seu primer home? Va ser horrorós. Vas tenir un susto espantós. Jo no he passat mai tanta por com vaig patar la nit de matrimoni. La primera nit, sobretot. Ara li vaig aclarir una cosa. Vaja, jo no sóc catalana. Suposo que vostè ja ho sap. Jo sóc andalusa, sóc d'Almeria. No ho he negat mai, encara que no, quasi que no conec la meva terra. Ho dic perquè si a mi, en el català que estic parlant, en surt una paraula que no és gaire catalana, no és pas culpa meva,
m'entén? Jo parlo un català que vaig aprendre al carrer amb els nens de la meva edat, m'entén? I no l'he après al col·legi. Per tant, puc dir alguna paraula que no estigui ben dita. Que em perdoni. Però vostè parla el català molt millor que molts catalans de naixença. No ho dubto, però tinc aquest complex de pensar que hi ha alguna paraula que no la dic ben dita. Doncs res, el parla molt bé. Perquè vostè pensa en castellà. Sí, naturalment, has de fer la traducció ràpida. I de vegades m'entrebanco perquè no la faig tota la ràpidament que l'hauria de fer. Ho dic, faig aquesta aclaració perquè sapigueu que no és pas culpa meva si dic alguna cosa que no està ben dita, que em perdoni. Però estic segura que ningú pensarà que és culpa seva. D'això n'estic molt segura. Aleshores, quan es queda amb el nen sol, decideix tornar a casa dels seus pares? No. No vas decidir tornar a casa dels meus pares perquè, ja dic, la meva mare, que torno a repetir, era de l'alcalde de Zalamea, no, això de la separació matrimonial i tot això, ella no ho entenia, però jo sí. Però va ser molt valenta, vostè, que als 15 anys, en aquella època, decidís marxar de casa seva. Vaig marxar de casa meva perquè la meva mare, que el se'l siga, em va donar una panadera com una casa, perquè el meu marit, que llavors érem nuvis, em va regalar una capsa de polvos. Jo mai de la vida havia gastat això, i llavors... Jo la vaig ensenyar a la meva mare, tota cofolla, vaig anar amb la capsa de polvos a ensenyar-li el que m'havia regalat al nuvi. I la meva mare me'l va trencar, la capsa de polvos, al cap. Que no volia que es casés. De cap, home, suposo que tenia raó. No li trec la raó, però no era així com ho havia de fer comprendre, no? I jo em vaig començar a plorar, vaig sortir al carrer plorant com una magdalena, va trobar el meu nòvio que m'estava esperant. Què t'ha passat? La meva mare, que m'ha pagat, que t'ha pagat? Ara se n'anem tots dos junts i a casar-se. I jo, com si fos un cuento de hades, me'n vaig anar amb ell tranquil·lament, pensant que això era un cuento i res més. Però, esclar, quan a casa es van enterar que havien fugit, es van casar en 8 dies. Es van pescar ràpidament i em van casar en 8 dies. Si la seva primera relació va ser dolorosa, després li va quedar por als homes? Sempre. Em feien una por horrorosa. Perquè és que jo, com que amb el meu marit no em vaig entendre mai, perquè em feia molta por. I jo em penso que la mateixa por que tenia és el que feia que em fes tant de mal sempre. I esclar, no es podíem entendre, no hi havia forma. Quan em vaig separar d'ell, vaig estar molts anys, que em feien una por als homes, tot el que volguessin, però res de tocar-me. Això jo no ho podia pas suportar, em feia molta por. En canvi, vostè ha tingut grans amics. Sí, molts amics, però la majoria dels meus amics... Bueno, jo he tingut una leyenda, perquè més que res el meu ha sigut una leyenda, perquè jo he sigut la dona més pecaminosa del món. I era veritat? Que va. Jo, segons la gent, tenia tots els vicis, tots. No n'hi havia cap que jo no tingués. Després era el més frívol i el més descarat que hi havia al món. No era pas veritat. Potser el meu gènere, el meu treball, és el que feia pensar en tot això. Perquè l'escenari sí que ho era. Sí que ho era. Perquè m'agradava l'escenari i m'agradava el gènere que feia. Però, en canvi, particularment, no. Tot això, per mi, no hi assistia. No hi assistia de cap de les maneres. Així és que ha sigut una cosa estranya. El meu ha sigut una cosa rara, perquè no he sigut ni frívola, ni pecaminosa, ni res de tot això. I és una pena, Sí, és una pena, perquè a mi m'agradava. I a més, els que la criticaven la venien a veure. Molt. I els agradava que fes així. I era la noció de pecat, o sigui, parlaven del pecat. Ai, això del pecat. Això del pecat. Ara ja no n'hi ha de pecats. Què és això del pecat? Doncs una cosa que ja no hi existeix. Però abans existia. Ui, sí, existia. I era molt bonic. I molt maco. És el que jo deia abans. El pecat era una cosa estupenda. Ara l'han tret. Ja no hi existeixin pecats. Ara ja ho pots fer tot tranquil·lament, que no peques. Això és un disbarat. Han tret el més bonic de la vida, que he de fer les coses que estaven prohibides. Ara, com que no hi ha res prohibit... Ja no té cap gràcia. Ja no té cap gràcia ni cap il·lusió. Vostè, quan se'n va de casa seva i se'n va amb la criatura... Sí, me'n vaig anar amb el meu nen, sí. I on va anar? Doncs vaig anar amb una pensió. I la van tractar bé? No em van tractar malament, perquè tothom em tractava bé. Em veien tan petita, perquè era molt menuda, tan petita, tan joveneta, i amb aquella cara de tonta que feia, perquè semblava que no havia trencat mai un plat, i era veritat, jo no havia trencat mai res. Doncs la gent em tractava bé. I la policia no la buscava? Ui, sí, em buscaven, el meu marit em buscava per tot arreu. Quan em trobaven al carrer, de seguida cridava un policia, un guàrdia, qui fos, aquesta dona és la meva dona, i la meva responsabilitat, agafeu-la. Però així vostè ho tenia ben decidit, de marxar de casa seva. I tan decidit que no vas tornar mai més.
I aleshores, com ho fa per començar en el teatre? Doncs vaig començar perquè una vegada separada del meu marit vaig agafar el nen i me'n vaig anar amb una altra pensió. Amb aquesta pensió, com que jo no podia criar el meu nen perquè no hi havia res, per tant no el podia criar de cap manera, vam buscar una dida. Llavors hi havia dides, suposo que ara també, però jo no ho sé, però llavors hi havia dides que criaven les criatures a casa d'ells. I d'on traia els diners per pagar-la? Ah, aquí estava el pomut, que després van passar els mesos i no podia pagar. I amb la pensió vas posar-me tan malalta, que no em van posar a l'hospital, no sé per què. Em van cuidar molt bé, van cridar els metges, vaig estar 2 mesos si moria o no moria. En fi, tot va anar malament, tot va anar. Em van cuidar molt bé, pobra gent. I no pagava res perquè no tenia cèntims. Quan em vaig posar bé, vaig sortir, com que era jove, la joventut ho podia tot, i em vaig refer, i em va sortir tot allò. Llavors hi havia una noia allà a la pensió que treballava de tanguista al Royal Concert. Què és una tanguista? Una tanguista, llavors, era una noia que estava per veure. Mm. Per el que es diu ara alternar? Això, per alternar. Era una dona d'alterne. Ara els hi diríem noies del terne, però llavors eren tanguistes. I em va dir si volia anar a treballar. Jo no hi entenia res d'això, i de veure menys, perquè mai havia vingut res. Bueno, i vaig anar amb ella al Royal Concert. Em donaven 4 pessetes. I no li feia vergonya fer de tanguista? No. I feia... No em feia vergonya. No em feia vergonya ni patia. I això de dir em va fer vergonya i vas tenir un sofriment. No, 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 no. Tot allò... És que tot allò jo ho veia com una cosa que li passés amb una altra, no que em passés a mi. M'entens com li vull dir? Tot allò jo ho veia com una història, com un cuento, com una cosa que no anés amb mi. I com va ser que va pujar dalt de l'escenari? Vas pujar a l'escenari perquè jo vaig estar treballant de tanguista 3 o 4 mesos, no vaig estar més. Ara jo amb aquests 3 o 4 mesos vaig pagar totes les meves deutes i vaig quedar en pau amb tothom. Perquè jo, que no tenia cap contacte amb cap home, perquè Déu me'n guard, i no per moralitat ni res de tot això que jo no hi entenia, sinó per por, tenia una por horrorosa, jo deia que era verge i que a mi no hi havia res a fer. I la creien? Però, esclar que em creien, amb 7 anys que tenia llavors, que m'havien de creure per força, em creien. Bueno, ara no em creurien, però llavors sí. llavors sí que em creien. I, esclar, jo portava... No sé quants vells portaven darrere. Com vells? Vells, homes grans. Homes grans, que no és que fossin vells, precisament. Si tenien 40 anys, ja per mi era Noé. I què li explicaven, la seva vida? Sí, m'explicaven la seva vida. Esperaven que un dia jo pensés que era dona, i esperant em donaven quarteig. A mi m'anaven molt bé i jo anava a pagar totes les meves trampes i totes les meves coses, i anava sortint endavant. Jo mai més he passat penes. A més, aquests vells devien ser vells respectables i... Sí, semblaven respectables. Casats tots... I... Suposo. I li explicaven a vostè segurament el que no explicaven a la dona. M'ho explicaven tot. Jo sabia totes les coses que els hi passaven amb ells. Tot m'ho explicaven. Jo, com que moltes vegades no m'enterava del que m'explicaven... Què feia vostè? Jo feia, no feia més que fumar. Jo no havia fumat mai. Ni fumo. A mi no m'agrada fumar. Però jo agafava el pitillo, l'encenia, anava traient fum, que jo això de passar-me el fum tampoc sé fer-ho, anava traient fum i anava pensant en les meves coses, més el pobre senyor m'anava explicant totes les seves tragèdies, que moltes vegades ja dic no m'enterava. De tant en tant li feia la mitja ratlleta, li tocava una miqueta, si tens raó, sí, explica'm, explica't, i així anava. Ja anava prenent alguna cosa per menjar. Anava menjant un panetxer, que era pollastre, amb d'això... amb salchichón i totes aquestes coses, no sé com se diu això. Després demanava moltes vegades xocolata en xurros, que també m'agradava molt. Tot el que fos menjar, perquè a la pensió menjava molt poca cosa i molt malament, i allà, doncs, mira, menjava, anava menjant i anava fent. I mentrestant anava pagant els deutes. I mentrestant jo anava pagant les meves deutes, i anava sortint endavant. I així vaig sortir endavant. I llavors em van dir, un dels que portava el cabaret aquell, em va dir, però escolta, no et sembla mentida que tu facis de tanguista una nena tan mona, tan jove? Per què no fas d'artista? Jo d'artista jo no he cantat mai, jo no he fet mai d'artista, jo no, això no ho entenc. No, no et preocupis, ja et portarem i ja t'ensenyaran. I llavors em van portar al Gordito. El Gordito és molt famós, veritat. El Gordito és molt famós, sobretot al carrer Conde de la Sal, era el més famós que hi havia. Tenia una acadèmia per ensenyar artistes noves com jo, novates que comencessin. I vaig anar al Gordito. El Gordito em va ensenyar unes quantes cançons,
penso que van ser tres, sí, un pregon de taronges, un organillero, d'aquests que tocaven el organillo, i que era una altra cosa que em van... Ah, i una cosa curteta, que portava un trajo curtet, una cosa de parisien, no me recordo com se deia, de parisien. Ah, i un trajo de gitana, quatre trajos. I l'ensenyava a ballar, també? Sí, l'ensenyava, però no va poder aprendre. He sigut sempre molt dolenta com a ballarina, molt dolenta. Mai he pogut aprendre. En canvi, a moure's i les seves mans... Sí, jo tenia unes mans estupendes, tenia una expressió de cara estupenda, em sabia moure per l'escenari, tenia moltes taules, sabia moure molt per l'escenari, tot el que vulgui. Per això dels passos i d'adaptar-me amb una música per un ball, mai de la vida ho he pogut fer. I qui li pagava l'acadèmia? Aquest senyor. El senyor del cabaret. El senyor del l'encarregat d'allà. I com eren les acadèmies, aleshores, aquestes de Music Hall? Aquestes acadèmies eren un escenari petit, de fusta, un músic, era el pianista, m'entén, i el Gordillo, i s'ha acabat. I amb el Gordito hi va aprendre alguna altra cantant famosa? No sé, segurament sí, perquè jo no el vaig tornar a veure mai més. Després de que vaig començar, jo no vaig tornar mai més al Gordito. Però segurament sí, perquè allà tenia una quantitat de fotografies estupendes i suposo que moltes devien ser de persones famoses. A més, era molt popular aquest home. I el Gordito, quan anava a veure, va creure en vostè de seguida? Sí, de seguida. A més, em va dir que havia d'aprendre a cantar, que tenia una veu molt bonica, i és veritat, tenia una veu molt bonica i pujava, tenia una veu que pujava molt, però que havia d'aprendre a cantar. Que després em van posar amb un mestre, perquè m'ensenyés a cantar. Ja. No. Vaig anar dues vegades. Per què? Perquè m'avorria. Vas dir que això no era per mi, que jo tenia prou, que jo ja sabia prou defensar-me, i vaig saber defensar-me molt bé. Tenia que entrar de cant i no vas voler aprendre a cantar. I aleshores ja va pujar dalt de l'escenari. Sí, llavors vas pujar dalt de l'escenari, vaig debutar. Vaig debutar com a artista. Què va sentir la primera vegada que... Em vaig sentir una cosa molt rara, perquè a mi em van ensenyar a cantar un passacalles, un passo doble, passacalles. I sortia embolicada amb un mantó molt maco. I en Emil Gordito em va dir que per sortir a l'escenari amb aquest mantó havia de sortir amb una mà així, agafar-me el mantó, i l'altra mà així. I jo, res, vaig sortir a l'escenari. Però, esclar, jo vaig fer tres lletres que tenia, tres lletres, amb la mà aquí i l'altra mà aquí. Esclar, jo veia que el pupí reia i que dintre, entre capses, anava, entre totes les capses de l'escenari, anaven rient. Tothom anava rient. Jo deia, però jo de què riuen? Jo em penso que no faig riure. Fins que vaig acabar sentar dintre, bueno, per què rieu? Diu, per què riem? Escolta, que no saps que aquesta mà s'ha de baixar, que no has de passar tota la copleta amb la mà aquí dalt. Aquesta va ser la meva presentació de l'escenari. No vas fer mai més. I va començar cantant cançó espanyola? Sí, vas començar cantant cançó espanyola, però vaig durar molt poc. Ja va... Perquè jo del Royal vaig passar després al Molino, al Moulin Rouge, que llavors es deia Moulin Rouge. Llavors encara li deixaven dir Moulin Rouge. Després vas passar al Folies, que és l'Arnau, i que era un cabaret de molta categoria. Ja s'havia d'anar vestida de nit i tot el que vulguis, era de molta categoria. I llavors vas passar a l'Apolo, cabaret, Apolo. I el dueño de l'Apolo em va dir, jo, escolta, és molt bonica, és molt bona, però surts massa tapada. On vas amb tanta roba? T'has de treure la roba. Jo guanyava 12 pessetes. I em diu, mira, si et treus la roba, si vas més uixereta de roba, et donaré 6 durets. Com dius? Em vas treure la roba ràpidament. Ràpidament. Mira si em vas treure la roba ràpidament, que el primer dia que vaig sortir amb poca roba, sortia amb un salt de llit molt maco. Però amb poca roba què vol dir? O sigui, no del tot? No, del tot no, però quasi del tot. Que sortissis ensenyant una mica d'aquí, una miqueta d'allí, sortissis així ensenyant l'esquena, una miqueta de pit, no tot el pit. A més, els meus pits ja van ser una cosa tan petita, però una mica de pit, però no del tot. No podia ser, no podia ser, però esperis. Jo surto amb en veu salt d'allí, no sé, no me'n recordo quin couplet cantava, surto allà a la mar de mona, m'atabalo, se'n cau el salt de llit, em quedo com va parir la meva mare i no vulgui saber. No vulgui saber.
no que se va armar. Va ser horrorós, horrorós. I era la primera vegada que actuava a l'Apolo? No, la primera vegada que sortia amb poca roba. Ja feia mesos que treballava, però amb poca roba no. I com se'n va sortir? Ai, vas començar a córrer cap a dintre, em vaig tirar a dintre, corrents, però despullada, completament, perquè no portava res a sota del salt de llit. Yeah. Despullada, plorant com una desesperada, però no plorant, no de vergonya, de ràbia, perquè m'havia caigut el salt de llit. Va ser la meva primera sortida amb poca roba i amb les 30 pessetes. I ja després, aquí mateix, a l'Apolo, és quan vam fer un concurs de bellesa. Mm. I jo el vaig guanyar. Llavors tenia 17 anys. I 17 anys molt únics. Era molt mona. Era una figureta, era una nina. Entén? No, una dona més maca, no. Era una dona molt bonica, amb una careta molt dolça, molt pícara, m'entén? I vas guanyar el Premi de Bellesa. I llavors és quan van tornar a parlar una altra vegada amb l'amo del cabaret. I allà se'm va dir, mira, si ensenyes una miqueta i cantes coplets vers, llavors et donarem 60 pessetes i aniràs d'estrella. Sí, senyor. Jo no anava a buscar més cas, jo necessitava diners, lo de més en tenia completament sense cuidado, perquè amb lo de més era completament amoral. No hi entenia això de la moralitat i tot això, no era un pecat per mi. Yeah. M'entén? O sigui, estava convençuda de que feia la seva feina? Jo feia la meva feina, era el meu ofici, ho havia de fer. A mi em pagaven més i jo ho feia això. Però no tenia vergonya. Ja. I res de tot això. Què volia dir quan li deia si ensenyes una miqueta? O sigui... Home, si ensenyava una miqueta, així com ensenyava mig pit, si la podia ensenyar sencer. I aleshores, als 18 anys ja es converteix en una estrella. Sí, als 18 anys ja vas prendre, com vas debutar d'estrella i fins que vaig acabar. I és aleshores quan li posen el nom de Bella Dorita? Llavors sempre em posava, perquè jo m'anunciava Dorita Iáñez. Em dic Maria del Carmen Iáñez. I jo, doncs, m'anunciava Dorita Iáñez. El meu apellido i un altre nom, m'entén? I llavors em van posar Bella Dorita. Jo vaig dir que bueno, que estava bé. Vostè ha estat molt famosa per aquesta cara d'ingènua, per aquests sí. ulls de picardia, però l'ingenuïtat, la innocència la va perdre aviat. Ah, de seguida. Me la van fer perdre de seguida. Jo d'innocència, res. I d'ingenuïtat, tampoc. Ara, li diré una cosa. La ingenuïtat encara no, perquè encara sóc una mica ingènua. De veritat, jo em penso que això no es perd. Sempre queda, en el fons, sempre queda, si has sigut un ingènua de veritat, no un ingènua fingida de sempre, sempre queda una miqueta d'ingenuïtat en el fons. I jo sempre l'he tinguda. I la tinc. De vegades dic que és ingènua, noia. I és veritat, ho soc. I també és romàntica. Sí, això també ho he sigut una miqueta. Ho ets una miqueta massa. També va amb la persona. Això neix amb la persona. Ara, ingenuïtat a l'escenari, no. La de l'escenari ja era fingida, perquè el que jo cantava, jo ja sabia el que cantava. M'entén? Ara, que ho feia amb aquella careta d'ingènua, que encara que digués una cosa molt grossa, perquè he dit coses molt grosses a l'escenari, sempre amb segona intenció, mai amb una cosa grossera. No he sigut mai grossera cantant, mai. Però he dit coses grosses, amb segona intenció, però molt grosses. Però ho deia amb una careta que em sembla que demanés perdó per dir-les. I per això agradaven, precisament. I com eren els seus coplets? Els meus coplets eren uns coplets que tenien molta gràcia, perquè era jo que donava la idea dels meus coplets. Els retristes, jo els hi donava la idea. Ara vull un coplet d'això. I ells desenvolupaven el coplet perquè jo no sabia desenvolupar-lo. Fins a la música, fins al músic, li deia, mira, això ho vull així, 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 així. Perquè a mi el coplet m'ha agradat, com que el coplet és una cosa que és una petita història que expliques, ja sigui verda, ja sigui d'amor, ja sigui tragèdia, però és una petita història. Doncs has de poder explicar-la. Si et fan una música d'òpera, no, perquè ni jo tenia veu per una òpera, ni és això, ni és una cosa de cridar, no. És una cosa que l'has d'explicar, l'has de dir, l'has de fer. I l'has de sentir, també. És clar, sobretot l'has de sentir. I jo em ficava dintre del coplet. És a dir, que el que feia, ho sentia en aquest moment. I per això ho feia també. Hi havia lletristes que van tenir molta comunicació amb vostè, per exemple, el Zamacois. Sí, en Zamacois feia molt bones,
però no feia coses de segona intenció. Totes les coses seves eren tràgiques, perquè el Fumando Espero, que me'l va fer per mi, és una petita tragèdia, perquè és una dona que està esperant el seu amant i l'està esperant fumant, drogant-se, fumant una droga, que és el que fumen tots dos. M'entén? Així és que és una tragèdia de droga, però és una tragèdia. I com el cantava vostè, el Fumando Espero? Doncs jo el cantava així, perquè així es va escriure. Jo el cantava així. Jo sortia amb un boudoir encenent un cigarrillo, que aquest cigarrillo, com és natural, tenia la droga, no? I m'estava drogant esperant-lo desesperada que vingués el meu amant, m'entén? I així les tres lletres d'aquest número, era això, era només l'espera i l'explicació de lo que jo sentia quan fumava tot això amb el meu home. M'entén? Si és que jo dono l'explicació de lo que jo sento, el que jo sento fumant i jo, la desesperació que sento quan no hi és, perquè ell no hi era en aquest moment, i com que jo l'estic esperant, tinc aquesta desesperació. I aquesta desesperació és el que em feia desvariar i fer disbarats amb la cara, res més. Com és que les cançons d'ara no s'assemblen gens en els coplets d'aleshores? No, perquè no sé, és que no són coplets el que fan ara. Són cançons, i cançons que tot és qüestió de repetir un estribillo 30 vegades que acabes d'estribillo fins al cap, o repetir una lletra petita, la fan llarga, sempre repetim el mateix, o totes són d'amor desesperat, o no sé, els coplets d'ara jo no els entenc. Jo no sé si són bons o dolents, Déu me'n guard. A lo millor són molt més bons que els altres, no ho dubto, però a mi no em diuen res. Creu que hi falta imaginació, potser? Sí, falta fantasia, falta imaginació, falta, no sé, falten tantes coses. I segona intenció? No, d'intenció ara, no, segona intenció ara. Ara la intenció directa, ara van de dreta, ja, res de segona intenció. Ara ho entén tothom. Vostè abans ha dit que no era grossera, però en canvi, quan actuava en un cabaret, s'exposava que els homes es fiquessin amb vostè. Ui, en deien moltes coses, en deien disbarats. I vostè com s'ho prenia? Ah, jo sempre bé. Jo les contestava ràpidament. Sempre quedava jo l'última. No em guanyaven mai. I les sentia sempre? Sempre sentia les coses que li deien? Sempre, sempre. I no s'ofenia vostè? No, jo no m'hi ofès mai per el que hagin dit, no, i ara... El que ve amb un cabaret, el que anava amb un cabaret, anava a divertir-se. I molts dels que anaven a veure treballar a la Bella Dorita anaven per això, per sentir-la, no els coplets, precisament, sinó les seves contestes, perquè jo contestant era una meravella. I anaven dones, també? Sí, anaven dones, però dones havien de ser casades, perquè si eren solteres no estava ben vist. I la criticaven? Sí, però els hi agradava. Tenia moltes amistats femenines perquè els agradava. I d'estrella, vostè quina vida feia, aleshores? La meva vida, llavors treballàvem, eh? Llavors treballàvem. Ara menys, però llavors treballàvem. Així és que la meva vida era una vida molt simple, perquè jo m'aixecava molt tard. Aixecava ja a les 2 de la tarda. El temps just de prendre un bany, perquè això ho havia de prendre per força, perquè, noi, als escenaris n'hi havia molta pols, i ara també n'hi ha. Doncs m'aixecava allà a les 2, em banyava, em prenia qualsevol cosa. Sempre he menjat molt poc, he tingut de molt poca vida. Em prenia qualsevol cosa, un parell d'ous amb una mica de cafè, amb una mica de llet, i apa, cap al cabaret, o al teatre, el que fos. Primer al cabaret, després vaig estar al teatre més de 2 anys. Anava... Em maquillava, m'arreglava, em maquillava molt poc, perquè jo sempre m'he maquillat molt poc, m'arreglava i a treballar. Sortíem allà a les 8:30 o així, anava a sopar i després de sopar, apa, cap al cabaret o cap al teatre. Si era el teatre, sortíem allà a 1:30, si no hi havia assaigs, si hi havia assaigs a les 3 o a les 4. Això és natural. Si era el cabaret, sortíem a les 4 o a les 5. Així és que he de dormir poc, de treballar molt. Com era el Paral·lelo aleshores? Meravellós. El Paral·lelo era una meravella, el que no serà mai més. Quina relació tenia amb el públic? Relacions?
En quin sentit? O sigui, el públic de quina manera vivia aleshores, o la gent de Barcelona, de quina manera vivia aleshores el Paral·lelo? Allà, a veure, hi anava molta gent, sobretot els cabarets, i els teatres que hi havia de revista, hi anava molta gent. Hi havia teatres de Sarsuela que també hi anava molta gent. Però anava gent, com diré jo, les platees dels musicals, tots eren treballadors. Tots. Els palcos ja era una altra cosa, però com que estaven una miqueta amagadets, als palcos hi anava tothom. I no es veia qui era. Això de que no, als palcos hi anava tothom, tota classe de gent i de molt bona gent. Jo he conegut molt bona gent als palcos dels cabarets. Qui? Ara, a les butaques, no. Les butaques quasi tots eren treballadors. Es portaven molt bé, eren molt salaus, reien molt tots. Jo m'he divertit molt. Quina era la seva relació amb les altres dones artistes? Era una relació amable. Jo era molt amable amb tothom. Era molt bona en companyera, sempre que en necessitaven per lo que fos, sempre en tenien a la seva disposició. No negava mai el salut a ningú. És a dir, que era companya, més que res, era companyera, res més. Ara, amistats, el que es diuen amistats, no havia tingut mai cap. Però en canvi havia tingut amistats amb homes. Sí, i m'agradava més l'amistat de l'home que l'amistat de la dona. Per què? Ojo, no pecaminosament, perquè m'agradava l'amistat de l'home, l'amistat. A mi m'agradava molt més una conversa amb un home, o sigui, m'agradava més sortir amb un home. Suposem, anem a sopar, o anem un dia al cine, o estem parlant amb un palco, o amb un cafè, o ja on sigui. M'agrada. A l'home m'agrada la seva amistat, m'agrada la seva conversa. Té per mi, i que no s'ofenguin les dones, però té per mi un altre atractiu de la dona. Les dones sempre parlem quasi de lo mateix. Sempre parlem de modes, de la fulana de tal, o de l'altra fulana de tal, que si té amb el fulano de tal, les coses de la casa, que si això està així, que si això està d'una altra manera, que si el meu marit me'n dona més cèntims o em dona menys cèntims, que si el meu marit em fa cas o no em fa cas, total, tot és igual, m'entén? I l'home és diferent. És més distret, m'agrada més. Però les dones artistes també eren així? Pitjor. Perquè les dones artistes només parlaven dels seus problemes. I quan vostè, si alguna vegada havia de tenir algun diàleg amb alguna dona artista dalt de l'escenari, es trobava que no l'entenien, o sigui, trobava que no tenien... No, és que llavors... Ara no, ara és completament diferent. Ara un artista és una dona que té una cultura i que té una conversa i que sap on és. Però llavors les artistes eren dones una miqueta... Com diré jo? La majoria dels artistes dels nous temps. Fa molts anys d'això, eh? Si les que han nascut ara, n'hi havien nascut encara. Si és que no es poden ofendre. Doncs eren noies que venien del poble a fer de minyones. Entén? Després el senyoret de la casa els hi feia un petit favor i aquella noia ja estava perduda i llavors d'artista. No hi havia una altra sortida, no? I la majoria de les artistes eren d'aquest ram. És a dir, que de cultura, cap. Si és que parlar amb elles era una miqueta difícil, perquè t'havies de ficar, t'havies de compenetrar amb el que et deien. I això era una miqueta difícil, perquè hi havia moltes coses que no les entenien, que no les sabien, que no sabien de què anava. Per exemple, una vegada no li van entendre... Sí, no. Com va anar allò? Allò va anar d'una manera molt graciosa. Si me sent, que suposo que em podien sentir perquè està al món i viu, i és molt guapa i molt mona, i molt simpàtica, i molt bona actriu, és una actriu meravellosa. Però jo recordo una vegada en un escenari d'una revista, doncs ella sortia, entrava, jo tenia una pensió, un hotel, un motel tenia jo. I aquella dona que entrava, i esclar, s'havia de quedar a sopar a casa perquè havia tingut no sé què disbarat li havia passat i s'havia de quedar a sopar aquella nit allà. I clar, jo li preguntava què és el que volia per sopar. I li anava preguntant, i hi havia moltes coses que no estaven al llibre, que eren coses que jo me les posaven pel cap. I jo li vaig preguntar, diu, bueno, escolti, a vostè què li gustaria cenar? Ah, pues mire, usted misma, jo misma, no, yo quiero saber qué es lo que le gusta a usted cenar. Tot això encara en castellà, però si ho dic en castellà. Usted me tiene que decir lo que quiere cenar. Vamos a ver, ¿a usted le gusta el marisco?
Yo ya andaba buscando una segunda intención. ¿A usted le gusta el marisco? Oh, sí, me gusta muchísimo el marisco. Bueno, pero vamos a ver, ¿qué clase de marisco le gusta a usted? ¿A usted le gusta, qué le diré yo, los centollos? Que es un marisco bonito, ¿no? Ay, pues mire, sí, me gustan los centollos. Bueno, así, le gustan los crustáceos. Y aquella dona va a quedar amb la cara completament fora de puesto. Jo em vaig donar compte que no m'havia entès, que no sabia el que eren crustàceos. Però, esclar, jo no podia pas pensar que aquella senyoreta no sapigués el que eren crustàceos. Dic, ah, no, no, sí, perdone, bueno, jo li queria dir si li gusten a vostè les cigales. I ho vam arreglar així. Però aquella bona senyora, que ja dic que és una actriu estupenda i una gran persona, no sabia el que eren crustàceos. Recorda també l'Eladi i en Josep Sampere. Ai, molt. Josep Sampere el conec de fa molts anys, jo era molt joveneta llavors, i em va venir a buscar una vegada. Jo treballava al Pompeia i feia vodevils. Per acabar la funció feia un vodevil. I em va venir a buscar. Com que el Pompeia, l'Espanyol, estava davant, i del Pompeia em va venir a buscar, em va veure treballar un dia, i em va venir a buscar, aviam si volia treballar amb ell, de mita jove, no? Diu, jo l'ensenyaré. Perquè li va agradar la meva forma de treballar. Diu, jo l'ensenyaré i pot ser una de mita jove molt interessant. Jo no ho vaig voler, perquè jo soc del teatre, llavors no. Per mi no anava, això de les dues funcions i res, no ho vaig voler. I era un home molt agradable, era un home molt simpàtic, en Sant Pere, molt simpàtic. Va notar un canvi amb en Primo de Rivera, o sigui, entre abans i després? Però un canvi gran, un canvi gran. Jo quan en Primo de Rivera, l'any 23, treballava a l'As, que és avui dia el Talia, i que era un cabaret estupendo, era preciós, era una meravella com a cabaret. No he vist mai cap més, sobretot a Espanya jo no he vist mai cap més. Molt bonic. I jo treballava d'estrella, com és natural, treballava allà. I en Primo de Rivera, que es veu que és quan estaven mirant això del cop d'estat i tot això, suposo que devia ser llavors, venia molt sovint a l'As, quasi cada dia. Ell també hi anava, així? Sí, quasi cada dia. Vostè el veia? Clar, que ell veia, havia estat al seu palco moltes vegades, perquè sempre li donava l'escenari, el proxeni. Perquè el proxeni quedava més, ell anava més retirat, no el veien, i el podia veure tot el que passava allà, que llavors hi havia sincalipsis, i sortien despullades les dones, i ell les veia tranquil·lament. Jo amb ell havia parlat poques vegades, entrava a saludar-lo, res més, perquè el portava un capità, que no sé si era nebot, o no sé, era de la seva família, jovenet, que a mi m'agradava molt, i és pel que jo pujava al palco pel capità, per ell no. Però era molt simpàtic, a més era un senyor, de cap a peus. I tot això va anar així, però va venir el cop d'estat, va entrar Primo de Rivera, i el dia següent d'entrar Primo de Rivera ens va fer tapar totes. Què passa que quan hi ha una època, diguem, de més censura, doncs, aquelles èpoques més estabilitzades és quan hi ha més censura, en canvi sembla que quan hi hagi més desordre pel carrer... Sí, llavors sí, perquè llavors quan hi havia tot allò dels sindicats i tota aquella cosa que hi havia, que hi havia morts, era horrorós allò, perquè morien al carrer, és com van matar els germans Badia, aquests dos germans, i que jo els coneixia. En fi, quan va venir tot això, que era una cosa molt dolenta, llavors donaven permís. I tots els músicos, les dones que sortissin despullades, que fessin el que volguessin, tots els disbarats que fèiem, tot estava ben fet. Era perquè mataven pels carrers. Era perquè hi havia... Ara, quan es tranquil·litzava la cosa, quan tot anava més suau, quan no passava res, llavors a tapar-se una altra vegada. És a dir, que anàvem a la política, segons com la política que hi havia, llavors destapava o no destapava, havia destape o no havia destape. Creu que té una relació amb l'actualitat? Sí, però ara tindran de deixar el destap un quant temps, eh? Perquè ens hem acostumat massa. Perquè ara ja és una miqueta difícil. Bueno, ara li has de dir una cosa, que aquesta classe d'estapa jo no l'havia conegut, eh? Llavors fèiem les eclipsis, sortíem les dones despullades completament, a l'escenari, dones, eh? D'homes? Jo no havia vist mai cap, eh? Com li sembla el destape d'ara? El destape d'ara penso que s'han passat una miqueta. Una miqueta. Perquè llavors el destape era solament el paral·lel i el musicoll. Però és que ara és al teatre, és a les sales de festa, és a tot arreu. Ara el destape és general, només falta que s'ho vagin pel carrer. Perquè el demà, a tot arreu, ja on t'hi vagis, no hi veus més que destape.
i ja cansa, almenys a mi em cansa una mica. Potser jo sóc una mica gran i no sé veure aquestes coses, però què vol que li digui? No hi trobo, no hi trobo al·licient ara. I ja tant, suposo que això és per desfogar-se que ho fan. Han estat molts anys sense fer res i ara, puf, de cop, apa, vinga. Però una miqueta més, jo crec que arribarà, arribarà. Abans ha parlat dels germans Badia. Mm. Els va conèixer? Sí, els vaig conèixer. I el president Companys també? També. Sí, també el president Companys em va fer un gran favor una vegada. Això no ho havia dit mai, de val la pena. Si vol que li digui, li sí, diré. Sí. Però jo un company tenia una cosa que agrair-la. A mi, per qüestió d'una discussió que vaig tenir amb l'empresari del Molino, el senyor Serrano, que el cel siga, vaig tenir una discussió amb ell i em vaig negar a treballar. Era un diumenge. El teatre estava així, el Molino estava així. Tothom esperant a la vella d'Horita, que sortís la vella d'Horita. I la vella d'Horita, tonta llavors, avui dia no ho faria. Estava amb un palco tranquil·lament mirant el públic i no surto. I no sortiré. Clar, tothom em mirava i raia, ja sortirà ja. Quan va acabar la funció va veure que no sortia. Només hi va faltar que li peguessin foc, perquè ho van trencar tot. Van trencar les butaques, van començar a trencar coses, tot allà llavors hi havia les guàrdies de sal. I van tenir de venir dos camionetes de guàrdies de sal per treure la gent. Bueno, va ser un escàndol. No volia saber. El dia següent, el jefe de policia va cridar en Serrano. I en Serrano, per treure's de sobre el que havia passat, va dir que és que jo volia sortir despullada i que ell no m'havia deixat. Llavors estava prohibit el sortir despullada. Era mentida, perquè ho diria exactament igual. Era mentida. Per el jefe de policia, que era una mica morrut, diguem-lo així, una miqueta raro, ja sé com se deia, però això sí que no ho diré. Doncs, res, que portin aquesta senyoreta aquí. I el dia següent em van portar cap a la jefatura. Jo portava el meu cotxet, que tenia un pont, i que llavors la vaig deixar a la porta, ajudar. Oh, no. De quinzena, com si fos una carterista o una cosa d'aquestes, em van portar a la presó, a la càrtel de mujeres, aquí, que és la presó de dones. Em van portar allà. Bueno, em porten allà. És clar, jo tenia amics, quantitat d'amics, de totes les classes socials. I tots ràpidament veiem com m'ho podien ajudar. Me'n recordo que llavors que sortia el Pepito, que el Pepito era meravellós, i va sortir una vinyeta, que sortien quatre o cinc homes, l'un amb un botijo, l'altre amb un matalàs, l'altre amb un pom de flors, i el peu, i deia, no ha de ser ella sempre que ens ensenyi les bones formes. Van a portar-me tot això a la presó. Bueno, va ser un escàndol horrorós. Llavors, era quan s'havia escapat, quan en Marc estava a la presó, era quan s'havia escapat en Marc de la presó. Bueno, va desaparèixer dels periòdics, no, dels diaris, només hi era el que havia fet la vella d'Horita. Bueno, no hi havia forma de treure'm. El jefe de policia deia que havia d'estar 15 dies a la presó. Jo estava a l'enfermeria. No em van portar cap carabós, em van portar a l'enfermeria. Que va haver un escàndol a la presó també. Perquè em van portar una tina de fusta perquè em banyés, perquè no hi havia banys, i les demés recluses van fer un escàndol com una casa. Va ser horrorós, jo. Total, que no hi havia forma de treure. No hi havia forma de treure de la presó. Vaig estar 5 dies. I llavors jo tenia un amic que el van matar durant la guerra, que era una bellíssima persona i era un home de moltes influències, que era molt amic d'en Companys, no se'l sigui. Era molt amic d'ell i va anar a parlar amb Companys per dir-li el que passava. I era quan en Companys el van fer ministre de Marina, que va veure una miqueta de xuteix amb això del ministre de Marina, en Companys. I havia d'anar a Madrid i li va dir, no et preocupis que jo aniré a Madrid. Sap que el dia següent sortia cap a Madrid, perquè has d'anar a prendre el càrrec aquest, i sortirà. I sí, només va anar a Madrid, va venir l'ordre de Madrid, si no ve l'ordre de Madrid no en treu aquest bon home que hi havia aquí de jefe de policia. I llavors em van treure. I quan va venir en Companys aquí, jo el vaig anar a veure per donar-li les gràcies. Era una bellíssima persona. També va conèixer de prop el general Sanjurjo. Sí, molt. De Sanjurjo era un juerguista. Era un juerguista. Era un sol. Després de la guerra va tenir problemes amb la censura.
Després de la guerra, bueno, jo he tingut problemes sempre, però després de la guerra ja va ser horrorós. Jo em vaig deixar el teatre només per la censura, per res més, perquè, esclar, jo ja no podia cantar coplers, posem. Ja em vaig fent gran per no cantar coplers, però jo ja llavors feia teatre. Perquè vaig estar 10 anys fent teatre. Feia teatre català i havia fet revista en catalana, amb Bonavia i en Mestres. Havia fet comèdia, havia fet vodevil, havia fet moltes coses en català, m'entén? I jo, al teatre, tant és que tingués 80 com que tingués 90 anys, era el mateix, perquè podia fer el mateix. Mm. Podia fer papers de més grans o de més petites, però ja estava de la censura, que ja no la podia aguantar. Perquè la censura, llavors, és que era una censura analfabeta. No era una censura normal. M'entén? Aquests bons senyors no sabien el que deien. I no sabien on anaven. I per això es va retirar. I per això em vaig retirar ja, tipa, ja no podia aguantar més. I ara no l'enyora? No. No enyoro res del teatre. Ara sóc molt feliç a casa meva. Ara ja no sóc la vella Dorita. Ara sóc Maria i Àñez. Està contenta de la seva vida, per això. I estic molt contenta de la meva vida, de lo que he viscut, de lo que he fet, de lo que faig, de tot. Estic contenta de tot. No m'arrepenteixo de res. Tornaria a fer lo mateix. Això que diu molta gent, ai, si tornés a néixer jo ara, això no ho faria. No, jo tornaria a fer tot lo mateix, igual. Senyora Àñez, ovella Dorita, és una vida tan intensa que em sembla que és impossible poder-la explicar en tan pocs minuts. Només li he d'agrair haver vingut avui aquí i que ara la puguem conèixer una mica més, vostè que ha estat un mite per Catalunya i també per tot l'estat espanyol. Gràcies per haver vingut. Gràcies, Maria.